Hola, què tal? Siguin benvingudes, benvinguts a un nou espai de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre. Avui encetem setmana, bàsicament, també, sobretot, per a parlar d'aigua i de la gestió de l'aigua que tenim aquí a casa nostra. I qui millor per a parlar que justament els gestors de l'aigua que tenim a les nostres llars, que no és altre que el Consorci d'Aigües de Tarragona, i per això ens acompanya el senyor Josep Xavier Pujol, que és el director gerent del Consorci d'Aigües. Senyor Pujol, benvingut, moltes gràcies. Gràcies, bon dia. El senyor Pujol és nascut l'any 1964, és enginyer en camins, canals i ports per a la Universitat Politècnica de Catalunya, té un postgrau en enginyeria municipal, un altre postgrau en gestió d'empreses d'infraestructures públiques, és màster en gestió d'infraestructures, postgrau en gestió d'infraestructures privades, enginyer funcionari del cos d'enginyers de camins, canals i ports de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Del 1990 al 98 va tenir diferents responsabilitats al Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat, i des de fa 19 anys treballa al Consorci d'Aigües de Tarragona, primer com a tècnic i adjunt a gerència, i on és, com dèiem al principi, des del 2015, el director gerent d'aquest ens. Senyor Pujol, el Consorci d'Aigües de Tarragona, sabem que ha augmentat la tarifa mitjana de consum en un 2,87%, segons l'última assemblea que vostès van fer, situant-se en 0,53 euros. A què es deu aquest augment? Perquè em sembla que és el primer augment que vostès fan en 7 o 8 anys, no? Bueno, sí, els anys anteriors. O sigui, aquest preu que s'obté és el preu dividint els gastos que té l'ENS, el Consorci, pel volum esperat de consum. Per això se li diu la tarifa mitjana de consum, que està estipulat amb un 0,50 i pico, que representa aquest 2,87. Llavors nosaltres també apliquem les tarifes de dotació efectiva, que és particular de cada ajuntament, perquè va en funció de quan ha entrat aquell ajuntament, de l'estacionalitat del consum, però bàsicament entre la dotació efectiva i reserva, la mitjana d'aquest 2,80 i pico que diu vostè, doncs, d'increment de la tarifa. Degut bàsicament també als increments del cost de la vida. O sigui, l'IPC que tenim avui en dia, l'avançat que es diu, doncs, està al 4 i pico, hem aplicat sobre el 2% de previsió d'IPC, sobretot pels contractes de revisió de contractes que tenim, i sobretot també pel cost energètic. Les dues coses són ben sabudes gairebé per tothom, no? I surt cada dia a les premses dels diferents medis que el cost energètic està disparat per tota la situació. Llavors, enguany hem tingut uns sobrecostos afegits a l'explotació del 2021, i pel 2022, doncs, hem previst una situació nova que tenim, doncs, amb una situació que farà que aquest cost no sigui tan gran com el que és realment, sinó que està amortiguat per uns contractes que tenim. Vostè parlava de l'augment de l'energia elèctrica, i justament per mitigar la despesa que suposa per al Consorci aquest increment de l'energia, a partir de l'any que ve vostès han signat un contracte de compra-venda que assegura al Consorci un preu fix, que això és molt, un preu fix durant 5 anys. Sí, és així. O sigui, nosaltres fins ara anàvem amb una optimització energètica amb el que és la compra d'energia al pool, o sigui, comprar l'energia d'avui per demà, amb un cost horari que cada dia sortia com si fos una subhasta, i arrel del 2020, en plena pandèmia, en què els mercats energètics van caure força de preu, vam decidir treure a licitar un concurs, un PPA, que es diu, un Purchase Power Agreement, que és un contracte, com diu vostè, de compra-venda d'energia entre un productor d'energia i un consumidor d'energia. Això ho vam treure a licitar al ben mig de la pandèmia, no? Sobre el juny-juliol del 2020, vam adjudicar-ho al setembre del 2020, però era efectiu a partir del 22, 5 anys, 22-26. Això ens, doncs, diguem que ens homogeneïtza un preu no constant, però bastant constant en funció d'una mica del plec del concurs, no? Els primers anys potser una mica més car, però després, com vam preveure l'entrada d'amortitzacions de diferents inversions que tenim, que sigui més barat. Llavors tenim 5 anys d'una estabilitat. Més que un preu fix, tenim un 75% a través d'aquest PPA i el 25% restant d'energia, les dues verdes, 100%, tant la que hem contractat com la que comprarem al pool, doncs ens estabilitzaran aquest preu durant aquests 5 anys. Estem parlant d'un organisme, el Consorci, que té un pressupost que déu-n'hi-do. De cara al 2022, el pressupost és exactament de 39.643.000 euros, dalt o baix. I d'aquest pressupost, d'aquest important pressupost, quines són les principals inversions que tenen previstes?
Bueno, d'inversions n'hi ha de dos tipus. Les inversions, diguem, que s'estan suportades pel propi pressupost anual, inversions, diguem, petites, mitjanes, que el mateix pressupost ho absorbeix, i després hi ha les inversions de llarg recorregut, d'un import molt alt, que aquests doncs, ho repercutim amb el pressupost a través del que són les amortitzacions i interessos dels crèdits que demanem bancaris per fer front a aquestes obres. En quant a el que són inversions naturals de l'any, doncs d'aquest pressupost de 39 milions, doncs al voltant de 3-4 són d'inversió. Inversió tant de reposició d'actius, plan renova que diem nosaltres, actius que s'han d'anar renovant i adaptant, com inversió nova. Hi ha diferents tipologies. I amb la inversió nova, doncs, a destacar al voltant de 2,5 milions d'euros d'inversió nova és, per exemple, doncs, temes de digitalització, que tenim previst, temes d'instrumentació analítica, també de laboratori, compra d'equips nous, cada vegada hi ha més exigència per la nova directiva d'aigua de consum, doncs més mostreig, més determinacions de valors paramètrics, i també una cosa nova que va enllaçada amb l'energia, que abans comentàvem, que és la licitació de dos parcs fotovoltaics de gran superfície en cobertes de grans dipòsits. Els dipòsits que formen part d'aquestes inversions grans que estan repercutides amb el pressupost amb amortitzacions i interessos i que amb les cobertes de dipòsits que estem fent posarem fins a l'ordre de 3,5 megawatts pic, que es diuen, una gran superfície. Això són les inversions previstes per al 2022, a partir del 2022, tot i que hi ha inversions que van ser aprovades en exercicis anteriors, com per exemple el nou dipòsit regulador de Cotó del Rei, el Vendrell, o el soterrament dels autoportants i el tram aeri de la conducció principal aquí al Coll de Balaguer. D'aquestes inversions que venen d'altres exercicis, en quin punt se troben? Això és un paquet d'inversions que anomenem a través d'una subvenció que tenim directa de l'Agència Catalana de l'Aigua, que es va aprovar a inicis del 2020. És un conjunt d'11 actuacions valorades amb 36,6 milions d'euros. I tenim de termini del 2020, 21, 22 i 23 per executar-les. El 2020, fruit de la pandèmia, va ser un any que gairebé, entre les paràlisis de les obres, de les licitacions d'obra pública, tot això es va haver de paralitzar. Diguem que el primer any que hi han fet una producció, unes certificacions d'obra importants, pensi que en aquest moment d'aquestes 11 actuacions, 8 estan ja en curs, portem més o menys el 40% certificat, el 40% d'aquest import gairebé el tenim ja executat, fruit del 2021 i que haver preparat administrativament moltes licitacions el 2020, i ara aquest final d'any, aquest mes de desembre, anirem a licitar les tres últimes actuacions per executar-les juntament amb la resta d'obres que estan pendents d'acabar, de finalitzar, doncs el 2022 i 2023, que és el termini màxim que tenim per fer-les. Senyor Pujol, un tema del qual aquí a les Terres de l'Ebre se'n parla bastant recentment, s'ha adherit al Consorci d'Aigües de Tarragona, al Consell Comarcal de la Conca de Barberà, i sembla, per tant, que de cara al 2025, segons les previsions que vostès tenen, l'aigua de l'Ebre arribarà a 9 municipis més d'aquesta comarca, de la Conca. Sí, és un projecte nou, un projecte que en aquests moments per part de la Diputació de Tarragona s'està expropiant, s'està acabant, i està dividit en tres fases, aquest projecte. La que intervé el Consorci és la primera fase, que és posar l'aigua a disposició dels municipis, el subministrament amb alta, des d'unes instal·lacions que tenim a Sarral fins a elevant l'aigua fins a un gran dipòsit, un dipòsit no és que sigui gran, sinó de gran alçada, a la cota 830, concretament de Forès, que serà on arrencaran les fases 2 i 3 que ja executarà el propi Consell Comarcal. Nosaltres posarem a disposició de la suma de l'aigua que necessitin aquests 9 municipis en un punt alt i aquest, a partir d'aquí, subministrarà per gravetat. Més o menys el 2025 seria el final de les tres fases. Nosaltres preveiem que a mitjans del 23 aquesta primera fase que competa el Consorci pugui estar finalitzada, 2023. Ja sap que això que vostè ens està explicant ha portat certa controvèrsia, podem dir, aquí a les Terres de l'Ebre. De fet, la Plataforma en Defensa de l'Ebre s'ha mostrat obertament en contra de portar més aigua fora del territori. Bueno, fora del territori, a veure, nosaltres, el Consorci, el que fem nosaltres és administrar i gestionar una concessió que s'obeeix amb una llei, amb uns estatuts i amb unes normes i tot el que tenim. Ara per ara, el que diu la llei que dona peu al Consorci és que es podrà subministrar, són tres punts molt fàcils que els hi dic i els hi recordo, es pot subministrar aigua per abastament urbà industrial, aquesta aigua
ha d'estar circunscrita a la província de Tarragona, o sigui, si no, qualsevol gota d'aigua que surti de la captació nostra no pot tindre cap destí diferent que no sigui això, urbà industrial, i dins de la província de Tarragona, amb un límit màxim, que és el que diu també la llei, de 4 metres cúbics per segon. Aquestes són les tres condicions bàsiques que s'han de reunir. A partir d'aquí, doncs, l'adscripció al Consorci, com saben, és voluntària, hi ha uns tràmits a fer davant d'un Consell d'Administració, davant d'una Assemblea General, i efectivament a l'Assemblea del dia 21 d'octubre, l'Assemblea General, per unanimitat, va acceptar aquest nou consorciat amb una dotació determinada, que és la que serà la primera fase de portar l'aigua doncs, amb aquest sistema de la Conca Barberà. D'aquests 4 metres cúbics per segon, estem gastant al tope o encara hi ha marge per a que es pugui gestionar altres noves incorporacions? D'aquests 4 metres cúbics per segon, que és el rang, el tope màxim que diu la llei, actualment ne tenim una mitja concedida a través de la concessió que es tramita a la Confederació i aprova el Ministeri, en tenim una mitjana de 3 metres cúbics, 3,03, crec recordar. 3 en continu, però que realment no és continu, perquè saben que a l'estiu hi ha estacionalitat, sobretot per la demanda dels pobles costaners, no?, de tot el litoral. I, efectivament, d'aquests 3 que tenim concedits, n'estem consumint uns 2,2, aquest ordre de magnitud. La diferència entre la concessió i el que es consumeix doncs, són dotacions que tenen els consorciats i que no fan servir, o que tenen reserves, o que tenen doncs, bueno, consums per sota del que podrien fer. Aquests són els 3 números, 4, 3, 2,2. 2,2. Recentment el Consorci ha participat en una jornada centrada en la gestió dels recursos hídrics i del canvi climàtic a través d'una ponència i una taula rodona. Primer li voldria preguntar com va anar, no? Perquè ho estem veient també amb el tema de la cimera de Glasgow, és un tema que suposo que comença a preocupar, no? Sí, és un canvi, se l'anomena canvi climàtic, però que al final és un canvi global, no? Un canvi global de molts aspectes. Amb aquest congrés que es va celebrar el 19 i 20 d'octubre es va parlar sobretot del que seria el canvi climàtic associat al camp de l'aigua, al vector aigua, no? Una mica com podria, quines són les perspectives, no? Des de que doncs, plou no menys, sinó diferent, potser amb més estacionalitats, amb més extrems, els recursos d'aigua doncs, tendeixen a disminuir, a pujar la temperatura, doncs, més evapotranspiració, més consum o més demanda, la població augmenta, doncs, bueno, en definitiva és posar damunt de la taula el canvi climàtic associat a l'aigua, no? Doncs, què s'haurà de fer, no? Doncs, proporcionar doncs, aigües d'altres fonts, desalació, reutilització, tot això es va posar damunt de la taula i es va debatre doncs, en diferents taules, en diferents ponències, i la veritat és que bueno, doncs, potser ja es comencem a creure, no?, que tot això va en sèrio, igual que ara a Glasgow doncs, ja no hi ha volta de fulla, no hi ha esperem la següent, no? Sinó que és una cosa immanent imminent que hem de posar en pràctica. Vostè ho deia, això va en sèrio, pel que sembla. La gent sembla que cada vegada estem tots més conscienciats, no? Però com a expert en la matèria, si mos hagués de dir a la ciutadania, a vostè, què podem fer en el nostre dia a dia per a fomentar això, no? Un estalvi, per a ser curosos i no gastar més del que toca. A nivell de la ciutadania, quines coses podem fer? Bueno, jo crec que la ciutadania ja ha fet moltes coses. O sigui, si pensi que el ràtio de consum de litros per habitant i dia ha baixat força i està en un umbral quasi que sempre es pot baixar, no? Però diguem que hi ha unes condicions higièniques sanitàries del món desenvolupat que requereix unes certes quantitats d'aigua. Jo diria que l'esforç de la ciutadania, del que està a peu de carrer, doncs està molt feta, però bueno, sempre hi cap la major conscienciació de l'ús de l'aigua, la racionalització de l'aigua, no desperdiciar l'aigua, però són una sèrie de consells que s'han posat a la pràctica també en els últims anys. Pensa que hem baixat d'una mitjana de 150 litres d'habitant dia a 110, això també és important, però és que per sota del 100 és l'umbral quasi de la societat moderna, no? Dius, per menys de 100 no baixarem, no podríem baixar, no? Perquè ja implica certes condicions de salubritat de l'aigua, de condicions higièniques i sanitàries de les persones. Jo crec que bueno, un esforç gran que s'ha fet.
s'ha de continuar i s'ha de mantenir i s'ha que les noves generacions doncs s'alimentin d'aquest esforç fet. Perquè l'aigua que quan obrim la aixeta tenim a casa és una aigua bona, és una aigua... Abans ho parlàvem, abans de començar l'entrevista, vostè m'ha preguntat, aquesta aigua és del Consorci d'Aigües de Tarragona? Jo li he donat la resposta que li he donat, però quins són els mètodes o quines són les garanties que des del Consorci s'aporta perquè el consumidor finalment tingui la certesa que és una aigua que compleix estrictament amb totes les garanties? L'aigua que surt per l'aixeta ha de ser sanitàriament potable, no pot ser d'una altra manera. Tant les entitats amb alta que subministrem aigua és potable, la subministrem a les capçaleres dels dipòsits dels ajuntaments, per parlar d'abastament urbà, i a la seva vegada els ajuntaments són responsables també de l'aigua que donen als seus usuaris, als seus usuaris domèstics. O sigui, no s'entendria de cap manera que hi hagués dos tipus d'aigua. L'aigua és sanitàriament, jo diria que és de les més vigilades d'aigua, controls sanitaris, a nivell d'Agència de Salut Pública, diguem que és un dels productes més supervisats que hi podria haver. En definitiva, l'aigua és un aliment. Nosaltres estem certificats amb la ISO 22000, que vol dir iniquitat alimentària. Hem d'agafar tots els procediments, totes les maneres de fer, de supervisar, d'analístiques, de departaments, de persones i tot formades, com perquè aquella aigua sempre ha de ser potable, en qualsevol condició. En aquest sentit, vostès tenen una sèrie de filtres, recordo de fa un temps, una sèrie de filtres per ultraviolats, em sembla que són d'última tecnologia, és a dir, una part de la inversió del Consorci, que abans ne parlàvem, va sobretot també a això, a garantir l'excel·lència de l'aigua. Sí, la qualitat. La qualitat, pensi que fem dues coses, o sigui, potabilitzem una aigua i l'hem de donar als nostres usuaris en quantitat i qualitat. Quantitat, la que tenen compromesa, la que s'han demanat i és una dada de metres cúbics dia constant cada dia, i l'altra, la qualitat, que ha de ser potable, sanitàriament potable. Per això ens hem de dotar de les millors tecnologies, les millors tecnologies disponibles en el mercat en el seu moment, i ara per ara, per recordar així els últims 10-12 anys les inversions que s'han fet a la planta potabilitzadora d'Ampolla, com grans infraestructures que s'han fet, és eliminar el diòxid de clor, fer un altre tipus de potabilització, de desinfecció, ajudada per uns filtres de carbó, per una instal·lació d'ozonització, i ara posarem en servei segurament el primer semestre del 2022 tot el que és la radiació de llum ultraviolada a l'aigua que surt de la planta. Això és una nova inversió que s'està executant ara i que portem el 70%. Forma part d'aquest pack d'obres que hem descrit abans, d'aquestes 11 actuacions, una és aquesta de la llum ultraviolada. Dos darreres preguntes. La primera és, en aquest context que parlàvem del canvi climàtic, de la cimera de Glasgow, i en aquesta conscienciació també pel que fa als preus de l'energia, que últimament estem patint tant els particulars com les empreses, hi ha molta conscienciació que els béns tenen un cost i que, per tant, s'ha d'alguna manera hem de ser curosos amb el consum. La pregunta és molt clara i molt directa. A l'estat espanyol, a Catalunya, podem arribar a tenir algun dia problemes de subministrament d'aigua? Jo crec que també l'Agència Catalana de l'Aigua té un pla de mesures actualment per diversificar el risc. Al final, les fonts d'aigua són les que coneguem, les tradicionals, més de noves que s'estan implantant, sobretot en temes de reutilització de l'aigua, aplicant processos terciaris, procediments terciaris a les depuradores, i fent que aquella aigua, no per consum humà, sinó per altres consums de la indústria, altres consums de reg de zones verdes, puguin fer un estalvi sobre l'aigua de més qualitat. Jo crec que problemes de desabastament no n'hi ha d'haver. No hi ha d'haver si s'actua una mica amb els criteris que estan definits actualment. I ara sí, l'última pregunta, no sé si la més difícil. Quan repassem una mica la seva trajectòria, el seu currículum al principi, veiem que vostè ha estat responsable de l'administració pública i en aquest cas responsable també en l'àmbit semiprivat, podem dir com és el Consorci. Què és més fàcil o més difícil, gestionar el públic o el privat? Són dues maneres diferents. També no em sabria definir què és més difícil. Cada cosa té el seu. Jo crec que en qualsevol cas és com el sistema de gestió de l'aigua. Què és més bo? Una gestió pública, una gestió semipública, una gestió privada? Mentre es faci en criteri i amb els criteris que poden ser els mateixos per una gestió pública i privada, el resultat ha de ser el mateix. Jo crec que
el públic a vegades està denostat perquè l'administració pública pues, va com va, potser una altra velocitat de creuer, però jo diria que si els criteris són homogenis, ha de ser una gestió totalment... Igual de difícil pot ser un lloc que l'altre. Igual de difícil, eh? Sí. Ni més fàcil... Ni més fàcil, igual de difícil és. De difícil. Fàcil no hi ha res, avui en dia és difícil. Senyor Josep Xavier Pujol, director gerent del Consorci d'Aigües de Tarragona, li agraeix moltíssim avui la seva visita als platós de Canal Terres de l'Ebre. Els animem a continuar la tasca que estan duent a terme. Abans parlàvem, no?, de la diferència de fa uns anys de la qualitat de l'aigua que teníem a Aixeta i la d'avui en dia. El canvi és, sens dubte, abismal. Sí. I l'encoratgem a que continuïn amb aquesta tasca. Gràcies, gràcies a vosaltres. I a tots vostès només ens resta desitjar-los que acaben de passar una bona jornada. Recorden que tornarem demà a la mateixa hora aquí a l'Espai L'Entrevista del Canal Terres de l'Ebre. Fins ara.